Bon dia a tothom. Se sent bé? Aviam, jo seré molt breu, o intentaré ser breu. Faré l'esforç de procurar ser molt breu. El diputat de l'àrea ha explicat les actuacions de la Diputació en l'entorn Diputació. A mi em toca més explicar aquelles coses que es recomanem, que especifiquem, que prescrivim als ajuntaments i els hi donem també uns principis bàsics perquè en lloc de donar-me un peix, ensenya'm a pescar. És a dir, la manera de pensar de l'accessibilitat a vegades ajuda molt més que no pas allò dir, escolti, per decret llei farem això. Aquí ens acaben de fer una exposició de tot un entorn legal, però no parem d'insistir en els tècnics municipals que sovint el sentit comú, que és de vegades el sentit menys comú de tots els sentits, de vegades posar-se a la pell dels altres és la millor manera d'entendre, de veure i de comprovar que els sistemes funcionen. En aquest sentit, tots aquells sistemes que puguin donar beneficis per a tothom són sistemes que estan, diguem-ne, que es perpetuaran, que no estan condemnats a morir. Malgrat això, tenim allò, l'atenció personalitzada, tenim els sistemes específics, etc. Amb això què vull dir? Que totes aquelles oficines d'informació al ciutadà que puguin tenir qualsevol pantalla de text dinàmic, tot això és una fórmula d'èxit per la persona que està amb els auriculars, per la persona que està distreta, etc. Bones pràctiques són fàcils de posar, però després són difícils d'adoptar. La primera bona pràctica que podem explicar és que en una terminal d'aeroport, jo soc una persona amb discapacitat auditiva profunda, perquè amb el soroll que hi ha d'entorn és impossible que me n'enteri de què és el que expliquen. Per tant, aquell panell que tots coneixem, que gràcies a aquell panell podem agafar els avions, si no hi hagués aquell panell jo crec que no viatjaria ningú. Doncs aquest és el millor exemple. Un altre exemple podria ser quan me'n vaig a dinar i resulta que em toca dinar sol i miro les notícies de la televisió i tinc la bona fortuna que el senyor del bar ha posat els subtítols. Amb el soroll que hi ha al bar soc un discapacitat auditiu per sentir la televisió, però poder veure les notícies subtitulades em donen una idea, no global, però sí bàsica, una idea jerarquitzada, un sentit comú que estic adoptant una informació que d'altra manera no em seria possible. Aquesta, entre cometes, filosofia, i sembla que estigui tirant 20 anys enrere, amb els últims 20 anys hem tirat molt endavant, però encara ens falta molt per tirar endavant. Doncs ens toca explicar als ajuntaments, a les oficines d'atenció personalitzada, amb la culturització d'aquelles persones que tinguin que comunicar-se amb persones amb deficiències auditives, doncs totes aquestes alternatives. En el guió veureu que havia posat alternatives de recolzament. No sóc un superexpert en el tema, però tots coneixem els bucles magnètics, els sistemes FM i el que és la retolació dinàmica, els textos alternatius. Jo, més que entrar en detall en aquests temes, voldria tornar a subratllar el tema de la formació dels operadors, formació, sensibilització, conscienciació, interiorització, la meva feina ha estat en els últims 20 anys, seré molt breu, interioritzar els arquitectes sobre barreres arquitectòniques. Ara que ja hem interioritzat que els arquitectes han de fer els espais amples, doncs ara ens toca amb el resto d'operadors municipals que treballin altres temes de detall, que són epidèrmics i que són necessaris però de molt alta utilitat per molts altres col·lectius. Per tant, insisteixo en la sensibilització, formació, però també en la jerarquització de la informació. Aquest migdia algú em pot preguntar, Ignasi, de què ha anat la jornada? Doncs puc explicar-ho en una hora, ho puc explicar en mitja hora, ho puc explicar en una frase o ho puc explicar en una paraula. Bé, en una paraula, ostres, costa, no? Amb un nano, quan li preguntes sobre una pel·lícula, doncs la jerarquització de la informació
li farà aconseguir que t'expliqui els punts clau i a partir d'aquí podrà desenvolupar. Amb tot això, la idea que us estic transmetent és que la jerarquització de la informació és un concepte que també hi hem d'entrar. D'aquí el gran èxit dels Twitters, dels Facebooks, dels missatges curts, del com es diu aquest, el WhatsApp i aquestes coses, on, escolta, demà ens veiem a les 10. Doncs aquest és el missatge i aquí entra el tema de la jerarquització. En quant al tema d'esquema de comunicació i entenent que els temes de bucles magnètics, d'FM, es treballen molt amb el tema de la distància, amb el tema de l'ajut tècnic, a mi m'agradaria incidir en el tema dels sorolls d'entorn. Els sorolls d'entorn, ara mateix tenim una maquineta, no gaire sorollosa. Si estiguéssim en un bar, doncs, quan fan el cafè amb llet, doncs fan aquell soroll que és una màquina una mica infernal, però si resulta que han de canviar el barril de cervesa, si canvien el barril de cervesa en aquell moment, el soroll ja és infernal. No sé segons l'habilitat, no soc expert en cervesa, sí, però en canviar barrils no. Però hi ha un soroll que és d'entorn, que és no controlable i que és un soroll que ens pot tallar puntualment i si estem xerrant, doncs, escolta, se'ns impedeix la comunicació momentàniament. Per tant, el soroll d'entorn i la imprevisibilitat del soroll d'entorn és un altre factor a tindre en compte. Comentar-vos només que des de la Diputació de Barcelona fem plans d'accessibilitat. Dintre dels plans d'accessibilitat s'aborden 4 apartats, que són via pública, edificis municipals, transports i comunicació. I amb aquest nou ample normatiu, en aquesta comunicació, haurem d'incloure tot aquest catàleg d'ajuts tècnics i totes aquestes solucions escalables, però la nostra feina serà conscienciar el tècnic municipal de que quanta més gent es benefici d'una solució, més rendiment en traurà, més fàcil serà el manteniment, més fàcil serà la seva comprovació. Gràcies i aquí ho deixo.